¿Y qué me fallará, Tamara? A ver. Lo cap de ball. Lo cap de ball. I me penso que té un ajudant molt bo. M'han dit. Bon. No? Té un ajudant bo o no? Començava la dansa, qui obria la dansa era el capellà més vell del poble. Perquè el cap de ball és el ball de l'honor, era el ball més elegant i més important que es feia als pobles, quan eren les festes majors. I el ballaven els majordoms i les majordomes, els sacristans i les sacristanes, que venien a ser els pubillos i les pubilles. Abans era més xulo perquè participaven igual xics que xiques. Nosaltres us ballarem el cap de ball, el millor que sabem. I mos hem vestit, bueno, jo m'he vestit una miqueta perquè m'he pogut trobar un manton bonic i tal, no sé què de tal. I m'he vestit una miqueta de pagesa perquè veiéssim com anaven abans les dones, per tant, les vegades més llargues, que no les tinc, però anaven mudades. I llavors, el detall d'aquí del manton era perquè l'elegància del ball està en el moviment dels braços i no podien muntar més d'aquí, per això se lligaven aquí el manton. És una tonteria, però és important per al ball. I sí, i el cap de ball s'anava marcant així. És molt important el braç. I ja està. Se sent? Doncs vas voler ballar. Abans ballava a les festes majors, anava de plaça en plaça i ballava. I no hi havia cotxes aparcats. Aquí no està tocant la porta. Que tenim algun papa o alguna mama que sàpiga ballar? Sí. El sabeu ballar alguna? Algú? No el sabeu ballar ningú? Pues va, que mos ensenye. No? Tu mos ensenyaràs? Jo soc molt bona. Thank you.
Yeah.